circuit ben banyat. Un fet molt poc habitual a Qatar. Enguany es commemoren els 30 anys de la mort de Robert Graves, l'escriptor britànic resident a Deià fins a la seva mort. Precisament ara s'acaben de publicar noves reedicions dels seus llibres La diosa blanca, Los mitos hebreos i Los mitos griegos. També, aprofitant l'aniversari, s'ha publicat Con los pies en el aire, el llibre de converses que va tenir l'autor amb algunes celebritats. El 7 de desembre farà 30 anys de la mort de Robert Graves. L'escriptor anglès, creador de Yo Claudio, reviu amb la reedició de La diosa blanca a càrrec del seu fill William Graves. Primer és un llibre que no és ni d'arqueologia, ni antropologia, ni de mitologia. És un llibre tot entremesclat. És un llibre que ell va començar l'any 44 i estava seguint el recorregut dels argonautes per Mar Negre i va començar a trobar aquestes religions i va fer feina com a 3 dies, quasi sense dormir, escrivint, perquè de sobte tenia totes aquestes idees damunt la deessa blanca. Un altre volum que reapareix és aquest, la reedició de Los mitos hebreos i Los mitos griegos, 2 peces clau per entendre el món de la mitologia. Els mitos hebreus, que realment és el llibre de Gènesis, que tots són mitos, i realment entre la diosa blanca, els mitos grecs i els mitos hebreus, agafes tota la mitologia mundial. I finalment s'acaba de publicar Robert Graves, Con los pies en el aire, amb converses que va tenir l'autor amb algunes celebritats. Hi ha una entrevista amb la Gina Lollobrigida, que quan era periodista ja, que va sortir als anys 60. Aquest llibre surt de Conversations with Robert Graves, però està reduït a 7 converses només. 2 reedicions i un llibre nou per celebrar el 30è aniversari de la mort de Robert Graves, un escriptor que va escriure de vers 150 llibres i que es va enamorar perdudament d'un racó de Mallorca, la localitat de Deià. Van arribar a Palma, van estar en el Gran Hotel, un alemà que li estava fent un retrat, si vols un puesto tranquil, per fer feina, que el peix és barat i no te molestarà ningú, vés a dir. I aquí va venir, van estar a l'altra banda del vall. Un racó de Mallorca, Deià, que ha quedat per sempre lligat a Robert Graves. I què tenen en comú una edició del Quixot i una història de l'illa de Menorca de John